Igual que hem fet a les altres mobilitats, a la mobilitat de Milà hem fet servir la taula d'observació per recollir tota aquella informació que és important i interessant per nosaltres i pel nostre projecte. Aquesta taula, que va ser creada entre totes al principi del projecte, recull aquelles variables que per nosaltres són importants i les desgrana en diferents indicadors, que són els que observem cada vegada que fem una mobilitat. Una de les variables que tenim en compte és el llenguatge. I a la mobilitat de Milà ens hem adonat que la gran majoria de documents estan escrits fent servir només el gènere masculí i els pocs que no ho estan, doncs estan escrits de manera binària i poc neutra. Pel que fa a l'organització escolar, diferenciaré 3 blocs: el que fa a les direccions, el que fa als grups i el que fa a l'horari escolar. Pel que fa a les direccions, a diferència d'aquí, allà un professional pot arribar a dirigir fins a 3 o 4 escoles bressol o nido, que és com li diuen ells. Pel que fa als grups, es barregen de manera heterogènia en funció de l'edat i de les seves capacitats, tot i que darrerament s'estan plantejant fer un pla pilot per fer una barreja entre aquests infants de 0 a 6 anys. En el tema de l'organització de l'horari escolar, cal dir que hi ha un horari comú de 9 a 5 de la tarda, on hi ha 2 mestres, tot i que després tenim una acollida al matí i una acollida a la tarda, però els progenitors han de justificar que tots dos treballen i no es poden fer càrrec dels seus fills o filles i per això s'han de quedar més temps a l'escola. A la Comuna de Milà vam poder observar a les escoles que l'atenció dels mestres als infants és molt personalitzada, gràcies a les ràtios privilegiades que tenen i també al suport que tenen de persones que acompanyen a infants amb necessitats educatives. Vam veure que el rol de l'educador era el d'organitzador de les activitats i que durant aquestes activitats guiava una mica però donava bastant de marge als infants per poder ser creatius, així que respectava la llibertat i la creativitat dels infants fent sempre aquella activitat que és l'adult qui proposa. Bé, doncs ens vam fixar també en tot el tema dels espais, tant els interiors com els exteriors. En els exteriors, el que eren el nido, que deien nido, doncs eren molt amplis i en tenien molt de material, igual que a l'escola. Que a l'escola tenien molta terra, molt material desestructurat perquè els nens poguessin fer servir la imaginació i la veritat és que estava molt cuidat, fins i tot hi havia un hort. Després, en el que era el tema dels espais comuns, sí que ens vam adonar que en un com a l'altre tenien molt separat el que eren els espais per nens, els lavabos de nens o els espais de nenes. En els nidos no estava etiquetat, però els nens tenien claríssim on havien d'anar. En canvi, en el que era el de l'escola, sí que hi havia uns pictogrames i quedava molt marcat el que era dels nens, com el vestidet de la nena o el de nens. Però anaven marcant una miqueta els espais, encara és una cosa que costa d'anar treballant i eren conscients que tocava anar fent-lo. Hem trobat molt de material desestructurat provenent de la natura i això ajuda a no reproduir els estereotips de gènere. Alhora també hem trobat algunes joguines que són models de diferents cultures i també hem trobat encara algunes joguines que reprodueixen els estereotips de gènere però que han estat donats per les famílies. Perquè fa l'organització dels contes i els llibres a les escoles que vam observar, ens agradaria diferenciar entre la biblioteca compartida que vam poder veure al hall i al passadís, a la qual tenien accés tant alumnes, docents i famílies, i la biblioteca d'aula que hi havia a disposició de cada grup. En el cas de la biblioteca compartida, vam observar un recull de llibres amb diversitat cultural, diversitat de perspectiva de gènere, hi havia diferents alfabets i contes amb diferents idiomes. Llavors aquest fet el vam valorar molt positivament. Però aquests contes estaven convivint amb altres poc apropiats en aquest sentit que haurien d'estar subjectes a una revisió per acabar de valorar si realment era convenient tenir-los en aquesta biblioteca o potser anar-los renovant. Alguns dels títols poc apropiats que no estan en el camí de la perspectiva de gènere i la inclusió a vegades són donacions de les pròpies famílies i aquest fet deixa entreveure la necessitat de dur a terme un treball conjunt entre la casa i l'escola. I per últim, pel que fa a la biblioteca d'aula,
vam observar com a trets positius que eren biblioteques que estaven a l'abast dels infants, que hi havia diversitat de títols i una gran varietat, però al mateix temps vam poder veure que no era una selecció acurada, feta, pensant pròpiament amb els infants d'aquella edat i en les seves necessitats.